crees que no tienes prejuicios? ¿Cómo te imaginarías tú a un emigrante? Vamos a ver. Tus prejuicios de l'Escola Bet, premi al millor guió, Un nen diferent de l'Escola Isaac Peral, premi a millor pel·lícula, i Res és impossible de l'Escola Font de l'Alba, premi Accessit a millor pel·lícula. Són els noms dels tres curts guanyadors d'un total de 18 per la categoria Cicle Superior de Primària. Els guardonats han rebut molt contents el premi i asseguren que ha estat tota una sorpresa. Sí, jo, per almenys, no ho esperava. Jo? Perquè cada curt que veiem dèiem, aquest guanyarà. Ja el projecte, que s'ha dut a terme enguany per primer cop com a Ciutat UNESCO de Cine, tenia com a temàtica la interculturalitat. Va de no jutjar les persones per com són, perquè tots podem arribar a ser el que vulguem. Un total de 32 curtmetratges han estat presentats per part de més de 400 alumnes procedents de 15 escoles i instituts de la ciutat i municipis veïns. El lliurament de premis continuarà divendres al Cinema Catalunya amb la segona sessió de projeccions per a les categories de primer, segon, tercer i quart d'ESO, batxillerat, cicles formatius de grau mig i superior.